Aquesta setmana han començat els treballs per asfaltar tots els carrers de la urbanització del Mas Isaac, que estaven en molt mal estat. L'actuació es fa amb càrrec a l'aval que va dipositar en el seu moment l'empresa constructora i, per tant, no suposa cap cost pels veïns del sector ni pel conjunt del poble. L'Ajuntament demana als veïns que tinguin els cotxes aparcats al carrer que els entrin al garatge mentre duri l'actuació per tal de facilitar el pas de les màquines. La urbanització del Mas Isaac forma part del patrimoni del poble des de novembre de 2009, quan l'Ajuntament es va fer càrrec del manteniment. Des de llavors, aquesta és la segona actuació important que s'ha fet en aquest sector perquè anteriorment ja s'havia renovat tota la xarxa d'enllumenat.